Verá que el chico Tech, si no sale el supuesto, ¿eh? Ells són els principals. A tots vostès, això és un futur del folclore pinarosenc i el pinarosenc comarcal i de tot. És una cosa que s'està perdent i des d'aquí demano a tots que si tenen una miqueta de sentiment pinarosenc, que això no s'acabi, que vinguin per aquí joves i que aprofiten que el folclore no és només sempre el mateix. Vale, a tots vostès, Jota de Carrers. Y yo voy a cantar el